Bon dia, benvinguts i benvingudes a totes les persones que esteu en línia. Jo sóc la Iris, juntament amb la meva companya, l'Aixa, que la tinc aquí sota, i l'Andreu, que el tenim aquí a la dreta. Estem avui amb vosaltres. Formem part, l'Aixa i jo, de l'equip del Punt Infojove de les Corts. Si us sembla bé, començo explicant una mica el servei Punt Infojove, més col·loquialment dit PIG, les seves inicials. És un servei de la ciutat de Barcelona. Hi ha una a cada districte de la ciutat. Nosaltres estem a les Corts, situats justament a prop de la seu del districte, a Plaça Comas, just al carrer Masferrer, número 3335, dintre d'un centre cívic que es diu Tomàs A. Cuevas. El servei és municipal i del Departament de Joventut. És un servei gratuït i de proximitat i el que pretén és informar, orientar i assessorar a joves entre 12 i 35 anys sobre el tema que necessitin. És per això que fem atenció directa a persones que venen al nostre despatx i aleshores atenem directament sense cita prèvia. També fem càpsules formatives a centres educatius, ja siguin instituts o centres de formació professional, públics, concertats i privats. Fem activitats de diverses temàtiques al nostre centre, fent que sigui un espai obert de diferents tipus de temàtiques. És espai obert i públic, per tant pot venir tothom. I treballem temàtiques com pot ser el feminisme, com pot ser un taller de fotografia, a vegades fem cursets de llengua. Tot és puntual i molt poqueta cosa. Vull dir, fem sessions monogràfiques o sessions de cicles de 2 o 4 sessions. I després comptem amb assessories especialitzades que es desplacen als diferents districtes, en el nostre cas és a les Corts, per treballar temàtiques concretes. Què tenim? Joves que volen trobar feina, assessoria laboral. Joves que estan una mica dubtosos dels itineraris acadèmics que escollir, el que estudiar en el futur. Tenim l'assessora acadèmica. Hi ha joves que volen marxar a l'estranger i no saben com fer-ho. Tenim l'assessora de mobilitat internacional. Per tot el que siguin estades a l'estranger. Tenim joves que es volen independitzar, que volen sortir de casa. Doncs tenim l'assessoria d'habitatge compartit. I per últim, tenim l'assessoria d'emprenedoria. Si vols emprendre un negoci, que serà una miqueta la temàtica, una de les temàtiques que treballarem aquest matí, pots venir a veure l'assessoria d'emprenedoria. Important per totes aquestes assessories, s'ha de reservar cita prèvia. No tots els districtes tenim totes les assessories, però com treballem tots coordinadament, sí que es poden fer les reserves allà on hi hagi assessoria disponible. Tota la informació la podeu trobar a l'email piglescorts@bcn.cat. També estem superactives en xarxes socials, sobretot en els temps que corren. Per tant, xarxes socials, Instagram i Facebook. Sobretot Instagram és on més actualitzem les coses i estem cada dia penjant activitats, tallers, informació que pot ser de la vostra ajuda. Aleshores, no m'enrotllo més, dono pas a l'Aixa, que presenti una mica el company que tenim avui convidat i que expliqui una mica de què tractarà la sessió d'aquesta segona entrevista que tenim aquest mes de juny. Un mes important, que hi ha molts canvis, sobretot la gent que està estudiant, que acaben etapes, comencen noves, no, Aixa? Sí, bon dia. Doncs sí, seguint una miqueta així la línia de les entrevistes que estem fent de joves emprenedores, avui parlarem amb l'Andreu Rami, que és un jove de 29 anys i és fundador del Teatre Barcelona i Teatre Madrid. També és actor, és productor d'espectacles i es dedica a la premsa, comunicació, màrqueting cultural, moltíssimes coses. I tal com comentaven amb la conversa amb l'Alejandra l'altre dia, una miqueta l'objectiu d'aquestes entrevistes és conèixer quines són les seves experiències i quin és el camí que els ha portat fins aquí, fins on són ara. I a la vegada també intentem reflexionar una miqueta sobre la presa de decisions i els murs que ens podem trobar a vegades a l'hora de prendre aquestes decisions. No sé, l'Andreu ens explicarà una miqueta més, però si vosaltres també teniu alguna pregunteta, aprofiteu ara, pregunteu pel Twitter, deixeu els vostres comentaris i al final d'aquesta conversa deixarem un espai per poder respondre les preguntes. I ara jo tampoc m'enrotllo més, deixem que parli l'Andreu, així que benvingut.
Què tal? Bon dia. Una miqueta. Doncs, a veure, la meva vida és bastant intensa. Estic en diferents projectes. Un d'ells és el que fa més temps que hi treballo, és Teatre Barcelona. Teatre Barcelona és un projecte de comunicació de les escèniques, de comunicació, presentació i venda d'entrades de teatre, que va néixer fa l'any 2013. Jo em vaig unir, amb un punt estava acabant la carrera, vaig acabar de presentar, després parlarem de quina carrera vaig fer i com m'hi va portar, però va sorgir d'un psicòleg que es dedicava al món de l'estadística i als estudis de mercats, un dissenyador gràfic i un programador. Perdona que t'interrompi. Se't sent una mica amb soroll de fons. No sé si el públic ens està sentint bé. Estava comentant una mica tot el tema de la fundació del Teatre Barcelona i estava comentant com havia nascut aquest projecte. Has parlat que éreu diverses persones. Podries continuar a partir d'aquí a veure si et sentim ara una miqueta millor? A veure si se sent millor. Ara sí. Vinga, va. Doncs som un equip de... Vam començar un equip de 4 persones, un psicòleg que feia estudis de mercat, un programador informàtic i un dissenyador, jo que venia del món de disseny gràfic també, i dos de teatre. I vam decidir muntar una web a Barcelona que parlés de teatre, perquè no hi havia cap espai central on informar-te de teatre i on et poguessin recomanar teatre d'una manera com t'informaria el teu amic que està molt bé, però sovint ens passava que quan ens enteràvem d'un espectacle que molava ja havia marcat la cartellera. Llavors, mai podíem anar a veure les coses que ens agradaven perquè sempre arribàvem tard. Llavors vam decidir cobrir aquest espai i muntar el projecte Teatre Barcelona. Aquesta és una de les potes a les que estic, que vam després desenvolupar també a Madrid, perquè va funcionar molt bé. Ara, de fet, és una de les principals webs de venda d'entrades i, sobretot, comunicació i prescripció de teatre, aquí a Barcelona. I llavors ho hem muntat també a Madrid, teatremadrid.com. Després, per una altra banda, fem projectes de comunicació i màrqueting de teatre amb BARC, una cooperativa que es diu BARC Comunicació, amb la que també, això és una notícia nova, és primícia, exclusiva. Començarem a portar la programació d'un teatre, una programació artística d'un teatre de Barcelona a partir de la temporada vinent. I, a més, fem espectacles. Tenim un musical en cartell, que és Autónomos el musical, que ha estat a l'Almeria Teatre. Vam haver de deixar de fer per la Covid, però tornarem ara a la temporada vinent. I d'altres espectacles, Charles Talks, bueno, anem fent espectacles. O sigui, tenim la vessant de comunicació i la vessant per davant de l'escenari com a actor, però també produint i fent totes les feines que fan falta perquè un espectacle vagi endavant. Molt interessant perquè és com molt interdisciplinari, no? Dintre del tema del teatre teniu una web, feu màrqueting i publicitat, esteu començant a gestionar un teatre de zero des de Barcelona i, a més, sou actors d'una obra de teatre que ja es va fundar fa algun anyet i continueu treballant com a actors en aquesta obra, no? O sigui, que feu allò... El 2016, sí, vam començar fa, doncs això, ja 4 anys vam començar a fer-la i segueix omplint, o sigui que aquí llarga vida a l'espectacle, mentre funcioni i hi hagi públic que la vagi a veure, això seguirà viu. Escolta, al principi se t'ha tornat a sentir una miqueta borrós. Has comentat que el projecte de Teatre Barcelona neix una mica d'un forat de webs de teatre que vosaltres sempre arribàveu tard, no? Una mica a trobar l'obra i us junteu diverses persones diferents, no? Un programador, un dissenyador gràfic i un psicòleg. Us coneixeu i sou amics vosaltres ja? No. Això va néixer a partir d'una cadena. El Jordi, que és el director del projecte, es coneixia amb això ho he fet amb l'Àlex Martínez, que si veieu TV3 l'està passant, ell també a RAC 5 a la primera hora, amb el Quim Morales, és guionista. Llavors, ells es coneixien, van començar a parlar de muntar aquest projecte i jo estava estudiant en aquell moment disseny gràfic i vaig decidir enfocar el projecte final de carrera
cap a noves fórmules de comunicació d'arts escèniques, sobretot enfocant-nos als nous públics, a la gent més jove, que era el que em representava a mi. Jo era teatrero, però no sabia, o sigui, no hi llegeixo jo a l'avantguàrdia, no m'enterava de les coses, no tenia on informar-me. Llavors, amb aquest projecte final de carrera, per a Twitter vaig descobrir un projecte que es deia, això, Teatre Barcelona, en aquell moment era incipient, ni tan sols existia, però sí que li havien creat un compte de Twitter. I vaig enviar un missatge, li vaig fer un missatge i em va respondre l'Àlex. I em va dir, escolta, ens coneixem i veiem a veure si pot anar això endavant o jo què sé, ens coneixem. I sí, vam quedar per fer una cervesa, l'energia va fluir i ens vam juntar els 4 i vam muntar el projecte Teatre Barcelona. Que guai. Aleshores dius, li escric un missatge, entenc que utilitzes les xarxes socials. Sí, a tope. De fet, les xarxes socials, justament amb el sector de les arts escèniques, va molt bé perquè ens uneix, molta gent ens coneixem en el dia a dia, a l'estrena, en el teatre, però després serveix molt per connectar també amb altra gent que està fent coses interessants i a mi, a nivell professional, m'ha fet conèixer gent molt interessant i, de fet, m'ha fet començar aquest projecte que és Teatre Barcelona justament per això, per enviar un missatge a algú, dir, mira, tiro la canya i si funciona, fantàstic. I així va néixer el projecte. Doncs ara estem a Twitter, Vull dir que no sé si aquesta entrevista et pot obrir noves coses, Andreu? Ojalà, mira, tot és benvingut. Que bé. Sempre està bé tirar la canya, llançar-li a algú, sobretot si t'agrada la feina que es fa o creus que pots aportar alguna cosa, no tallar-te i dir, bueno, llenço i ja recollirem, si es dona. Bueno, suposo que també en el moment que ens trobem, després de que ens hagin tancat, de que haguem estat cadascú a casa seva, les xarxes socials han sigut com... És un moment una mica allò important per les xarxes socials. Oh, i tant, estem vivint un moment en el que tot passa a través de la pantalla. Sí, de fet, un dels mons en els que em dedico és a la comunicació i a la publicitat. I passa que igual estàs plantejant una campanya de publicitat en la que poses banderoles, busos, els mupis, el metro, els cartells al metro, i després tu, com a ciutadà, vas caminant per la ciutat i veus a tothom mirant el mòbil i dius, ostres, tota aquesta publicitat offline que estem muntant, al igual, no sé, posem més incidència en el màrqueting online, que és el que realment va la gent mirant tot el dia, que és la pantalleta. I ara que deies, Andreu, tot això, en un moment has fet una pinzellada que havies estudiat disseny gràfic, no? Crec? Doncs, què et sembla si tornem enrere una miqueta? I tu, quan tens 16 anys, prens una primera decisió que és què estudiar, no? Abans de començar el món del teatre i tot això. I com va aquesta decisió? Ja ho tenies clar, que volies estudiar això? Algú et va ajudar? Com va funcionar una miqueta? A veure, passa que et fan escollir com molt d'hora d'entrada i als 16 anys et diuen quin batxillerat faràs? Què vols fer? Què vols ser? Dius, ostres, no sé, he anat passant per l'aro de la formació primària, la secundària, i de cop he d'escollir què vull fer i ni tan sols tinc una mínima experiència professional. Llavors jo vaig decidir agafar el social perquè ja veia que m'encaminava cap a alguna cosa que no sabia ben bé què era, si periodisme, comunicació audiovisual, publicitat. De fet, publicitat era com el que tenia en el cap que em volia dedicar. I el Saló de l'Ensenyament, fixa't, el Saló de l'Ensenyament, abans de la selectivitat, no sé què seria el mes d'abril o així, el Saló de l'Ensenyament, vaig descobrir que existia la carrera de disseny gràfic. No sabia ni que era una professió. O sigui, per mi, els cartells, no sé, el feia la gent de publicitat, no sabia que existia la professió de disseny gràfic. I per casualitat, perquè estava fent temps mentre esperava una amiga que estava a l'estand de la UAB, em vaig posar a xerrar amb un estand de disseny gràfic i vaig descobrir la carrera del disseny. Llavors, en aquell moment vaig tenir una il·luminació, vaig dir, jo vull fer disseny gràfic, els hi vaig dir a meus pares i ells em van donar suport. En això va ser molt fàcil i molt bé. Passa que en aquell moment també el disseny gràfic no era una carrera universitària, era el primer any de Bolònia, però no existien escoles públiques on fer-ho com a tal. Una universitat de disseny gràfic pública per pagar, per tant, pels meus era un esforç gran. Però estava allà, no? Que no sabia si fer periodisme, publicitat, o bé el teatre, que també m'arrossegava molt cap allà. I dius, vaig a decidir el futur de la meva vida ara que no tinc ni idea de què vull fer.
Que guai. Bueno, guai que el Saló de l'Ensenyament t'ajudés, com ajuda a molts joves. És una excursió quasi obligatòria per joves que estan a quart de l'ESO o inclús a segon de batxillerat. Tu has parlat del batxillerat seguit, però és veritat que quan acabes quart d'ESO tens també l'opció de fer el grau formatiu, no? Però sí que és veritat que a vegades, no? Com estàs a l'institut, a l'institut ja té el batxillerat, és com que és automàtic, no? Igual que fa primària i secundària, doncs fas directament el batxillerat, no? Però nosaltres, des del punt d'informació jove, sí que anem a molts instituts i fem una xerrada d'orientació acadèmica. I sí que ens trobem aquesta idea una mica que tu comentes, no? Que al final tens 16 anys, 15 anys, ets molt jove, no saps què fer, estàs molt perdut i dius, bueno, cap a on tiro, no? I bueno, nosaltres al servei, a part d'informar i fer una xerradeta d'una hora en els centres formatius, és veritat que comptem amb les assessores que amb cita prèvia i amb taller individualitzat doncs, poden ajudar molt en aquest procés de decisió, no? Pel jove. La mare és convidada, el pare és convidat, tutors legals, bueno, qui sigui, a acompanyar aquest jove, però bueno, sempre intentem treballar l'autonomia de la joventut nosaltres. I està superbé, a més, els oficis entesos com una professió que l'adquireixes a partir de l'experiència, és un camí al que arribes des del batxillerat, des d'una formació professional, però sobretot currant. O sigui, al final, la formació és el que et dona totes les eines per després poder-te desenvolupar i el camí... Hi havia, fa molts anys, jo crec que una cosa que arrosseguem dels nostres avis, no? De nen, vés a la universitat per ser una persona com amb futur, però no és així. O sigui, al final, jo tinc companys que fan el mateix que jo, no han estudiat... De fet, jo no he estudiat publicitat, he estudiat disseny gràfic, no entenc el disseny gràfic, faig coses de teatre que no he estudiat. És simplement anar agafant l'ofici, currant, fent coses, fent projectes un rere l'altre i anar-te formant en funció del que creus que necessites. I aquí pots arribar per molts camins diferents. Clar. Sí, això que dius també és important, no? El tema de les famílies, que a vegades tenim al cap que potser tradicionalment la nostra família volia que anéssim a la universitat o volia que estudiéssim tal cosa i tu has tingut la sort de que els teus pares et van recolzar en què tu volies, vas descobrir això del disseny gràfic, ho vas tenir més o menys clar i et van recolzar en això, no? Però sí que és veritat que a vegades també ens trobem que són molt influents les decisions de les famílies i que també és guai això, tenir l'espai per poder anar a visitar els salons, per poder informar-te, fer-ho amb la família també i poder-ho parlar una miqueta, que a vegades és difícil trobar aquests espais, però sí. Completament. Molt bé. Escolta, Andreu, i aleshores comentes que estudies disseny gràfic, però al final, a dia d'avui ens has dit que t'estàs dedicant al teatre, entenem que el teatre realment és la teva passió interna, però coneixes el teatre des d'aquest petit? O sigui, quina és la teva relació amb el teatre? Com neix? Com es crea? Ai, a l'amor amb el teatre. Sí, venia de temps ja. De fet, havia fet teatre com a extraescolar a l'escola i ja m'agradava. Sempre que podia muntava jaranes amb els amics, els liava a muntar espectaclets a final de curs, a disfressar-nos i muntar shows per la resta de la classe. I sobretot també que els meus pares també m'havien estimulat perquè m'havien dut a veure espectacles. Jo recordo algun moment d'aquest com a nen de flipar amb algun musical, amb un espectacle de la Cubana, que vaig anar a Aida, que feien com un gran espectacle d'òpera. Com, uau, ostres, que bé m'ho he passat al teatre, un espai com de felicitat. Fer alguna cosa que m'apropés a aquesta sensació tan gran de felicitat que he viscut com a espectador i que m'ha fet ser com molt feliç. De fet, és una dinàmica també bastant de la meva vida, que m'apropo sempre primer a coses que em fan molt feliç, després en moltes s'ha acabat convertint en una professió en el que m'he acabat dedicant, però he sigut sempre molt tirant cap a la passió, cap al que a mi em feia feliç. I això, sí... El què? No, dic, el que et fa vibrar, no? Ara m'has ficat la pell de gallina, no? Quan has dit teatre i soc feliç, no? I sento dintre meu com felicitat, no? I
segueixo aquest camí també per mi, no? Vull dir, no només en el camp de l'oci per gaudir-ho una hora, sinó, escolta, vull ser feliç cada minut, no? I cada moment que jo estic treballant també, no? I segueixo la meva passió, el que em fa moure, no? I hi ha un punt que, clar, la feina és el que dediques a la major part del dia, perquè la jornada laboral són 8 hores. Jo sóc autònom, com a definició, autònom, i això vol dir que treballem a jornada completa entenent la jornada de 24 hores. O sigui que moltes vegades excedim les nostres jornades laborals també perquè m'agrada més el hobby. Però això fa que, clar, que és que et passes la major part de la vida treballant. Per tant, no estàs a fer coses que t'apassionen, sinó estàs llançant gran part de la teva vida. O sigui, si no vibres, ja està. Adéu. Clar. I això que ara quan parles d'aquesta passió que tens i tot això, en algun moment vas descobrir que tenies aquesta passió, no sé si des que eres petit potser ho anaves vivint una miqueta, no? Però potser després ja de més gran vas dir, ostres, vale, no? Em vull dedicar a això. I com t'acabes orientant? Perquè, clar, tu ens expliques que has estudiat disseny gràfic i de cop i volta t'endinses en el món del teatre, no? Tot i que sempre hagis tingut una miqueta allà. Com ho acabes fent, això? Per una banda, vaig escollir que faria a nivell de formació a disseny gràfic, però els meus pares em van dir fes teatre també perquè t'agrada, era una de les variables que potser volia enfocar-me a estudiar teatre. Em van dir no ho deixis, fes-ho a part de la teva formació principal, que és el disseny gràfic, busca't uns cursos, busca't una companyia, busca algun lloc on puguis seguir experimentant en aquesta línia. Llavors vaig entrar a Google i vaig buscar companyia de teatre a Barcelona o com vull fer teatre, jo què sé què vaig buscar. I em va aparèixer una gent que tenien unes companyies que feien uns cursos de formació, estaven al Raval, a un teatre que ha desaparegut, que es deia Riereta, i vaig escriure'ls i vaig anar a provar el curs. Em va agradar molt, vaig seguir anant-hi i amb aquesta gent ens vam fer superamics. Érem gent de més o menys de mateixa edat, més o menys amb les mateixes inquietuds, gent que estudiava també altres coses, estaven a comunicació audiovisual, feien però ja estaven a la inquietud també de fer projectes, per una banda formar-nos i per l'altra banda fer projectes professionals i vam muntar una companyia. I també sense tenir ni idea de res vam decidir que muntàvem espectacles i si no sabíem muntar espectacles aprendríem tots els processos que calia per muntar un espectacle. I no ens vam posar en poc, vam començar, volem muntar un musical i no teníem ni puta idea per començar de cantar. Llavors, ens vam buscar profes de cant, ens vam buscar assessories de producció, amb gent professional, dèiem, vinga, va, juntem-nos entre diversos i li preguntem a algú que admirem i diem, escolta, què val que ens vinguis a fer 4 classes? I dividíem entre tots les despeses i li pagàvem i ens venia a fer classes allò a mida per nosaltres. I vam muntar un musical que va ser molt, molt divertit, Lisístrata, el musical Lisístrata, a partir de l'obra d'Aristòfanes, i a partir d'aquí la companyia es va com una mica professionalitzar. Vam començar a fer molts esdeveniments, teatre de carrer, vam anar a festivals, va anar com tot molt rodat i això era en paral·lel, mentre jo feia disseny gràfic, en paral·lel tenia això, aquesta olla del teatre que anava bullint, que s'anava també professionalitzant i que anava dient, ostres, Andreu, vés cap aquí perquè això és el que et fa feliç. Que guai. Sí, que treballes paral·lelament dos, no? L'estudi formal, anem a dir, acadèmic, més centrat en temes de disseny, però el hobby del teatre que es converteix en una professionalització, tot i que és en el teu temps oficialment d'oci, no? Però és veritat que aquest esperit emprenedor, no? Amb tota aquesta gent que està motivada com tu, no? Aconseguiu autogestionar-vos, no? Al final dir, volem fer un musical, ens ho proposem i ho aconseguirem. I ens formem en el que calgui. I ara anem a buscar per internet, no? Un altre cop xarxes, no? I un altre cop red per veure què trobem i cap endavant, no? O sigui que l'emprenedoria, anem a dir, i les ganes i aquesta passió que no pares de comentar i que és meravellosa, us porta a aconseguir els vostres reptes, no? Al final. Total. També, per altra banda, jo que estava a la universitat a Bau,
fent disseny gràfic, també anava enfocant tots els projectes que podia cap al teatre, perquè ja estava amb aquesta fletxa posada i si sortia un projecte de branding l'enfocava cap a refer la identitat gràfica d'un teatre o d'una companyia o jo què sé, tot el que podia ho enfocava cap al teatre ja. Així que, a poc s'anaven unint, per una banda, tota la producció, interpretació i, per altra banda, tot el que era la comunicació, màrqueting, publicitat, fins que es va acabar fusionant als 21-22 anys, que és quan vaig acabar la carrera, amb aquest projecte final de carrera de noves fórmules de comunicació per les arts escèniques, que és d'on neix teatrebarcelona.com. Que guai! Tot això de tot el que vas estudiar en disseny gràfic et va servir moltíssim per fer el web de Teatre Barcelona i Teatre Madrid? Sí, aquí el bo és una de les coses bones que té el teatre i una de les coses que també, i és com intento que treballar d'aquesta manera, és treballant amb xarxa. O sigui, realment nosaltres tenim unes capacitats que són les que tenim i unes hores al dia que podem treballar que són les que tenim i tenim uns punts forts i uns punts dèbils. O sigui, no som bons fent de tot. Bé, sí, hi ha gent que és molt bona fent de tot, però en general els humans tenim certes carències. Però treballant en xarxa, treballant d'una manera cooperativa o d'una manera, com dir-ho, com en equip, és més fàcil que els projectes tirin endavant. En aquest cas, al Teatre Barcelona vam muntar aquestes 4 persones, el Jordi, el Quim, l'Àlex i jo. L'Àlex i el Quim tenen l'estudi Copy Mouse Studio, que són molt bons fent web i disseny gràfic, i ells es van encarregar de tota la part del disseny de la web i així. El Jordi feia com tota la direcció, feia funcionar el projecte, aspectes comercials, publicitat, posar-li tota la idea. I jo, el primer any, fixa't, jo que va sortir de disseny gràfic i em vaig dedicar a fer tota la comunicació des de xarxes socials, coses de disseny gràfic que fessin falta, newsletters. M'anava a les rodes de premsa i feia com de periodista, però jo no era periodista. Però hi ha una cosa que m'agrada molt, que és l'esperit de les tresines. Les tresines que deien, escolta'm, si s'ha de fer es fa i si pot fer-ho aquella jo puc fer. Doncs això, què fa falta perquè això tiri endavant? Això? Doncs vinga, fotem-hi cap. I quan ja pugui fer una altra persona, o sigui, puguem agafar algú que sigui ja és professional d'això, però no fem la paràlisi per anàlisi, de dir, ostres, hauríem de fer això, però jo no ho sé fer, llavors no ho faig, no. Comencem-ho i ho fem, ho anem veient i anem perfeccionant sobre la marxa. Però no deixem de fer-ho perquè hi ha carències. Clar, i amb això que expliques també una miqueta... Perdó, un segon, que tenim un problema amb el micro. Et sent bé? Sí? Vale, que no sabia ara si podia parlar o no. Perfecte. Doncs això, tornem-hi. Amb el que ens expliques una miqueta, jo crec que la conclusió que podem treure és que al final has estudiat una cosa, t'agrada una altra, i que una miqueta tot el que fem a la vida, amb això que ens expliques també, l'esperit de les teresines, ens acaba servint. Que potser en un moment dius, bueno, provo de fer tal cosa, a veure si me'n surto, i després m'acaba servint per començar un altre projecte, no? Que l'important és estar com en moviment constant, anar-nos conformant una miqueta. Jo és el que m'emporto d'això que acabes de dir, no? Completament. Hi ha coses que dius, això no em servirà per res a la meva vida. De fet, a la carrera em passava moltes vegades, que deia, aquesta assignatura, vaya merda, no m'ha servit per res i quina pèrdua de temps. I resulta que al cap de 4 o 5 anys o menys, o més, allò connecta amb un altre estadi en el que estàs a la vida i, puf, et serveix de molt. I tot es va sumant i tot va fent que, sense d'una manera molt premeditada, et vagi portant en una direcció. O sigui, jo, per exemple, ja tenia molt aquest focus del teatre i va fer que això, de tenir els estudis de disseny gràfic i comunicació, que és muntant Teatre Barcelona, i d'allà després, al poc temps em van trucar de Focus, que és una de les principals productores de teatre a nivell nacional, i em van trucar per entrar a l'equip de premsa. Però em van trucar per dedicar-me a la premsa.
perquè a l'últim any havia estat anant a cobrir rodes de premsa, fent articles, fent notícies i així, i coneixia també tot el sector ja del periodisme cultural, perquè els havia conegut, havia estat anant a les rodes de premsa i ens havíem fet amics, companys de feina amb els altres periodistes culturals. Per tant, era una cosa que ni tan sols m'havia pogut imaginar un any abans que m'hi podia estar dedicant. Però de cop em trobo treballant en un departament de premsa d'una de les millors productores del país. I dius, uau, com he arribat fins aquí, no? Perquè ets un crac, segurament, no? Perquè has demostrat ser-ho. Bueno, no crec que sigui un crac, però a l'igual temerari o poc reflexiu de dir, vinga, va, anem cap aquí, anem en aquesta direcció i ja anirem aprenent i ja ho anirem fent. Bueno, diuen que els trens no passen sempre, no? Vull dir que les oportunitats se't passen i Focus està aquí ara, l'agafes o el deixes, no? Sí. I també les ganes d'aprendre, perquè és això. Jo vaig pensar, ostres, si a mi m'agrada el teatre, estar treballant en una de les empreses més grans i més importants de teatre del país, és que no només de Barcelona, sinó del país. Ostres, que guai, encara que sigui per portar els cafès, però vull estar allà veient el que passa i de cop, clar, em trobo un dia... De fet, el primer dia vaig arribar a l'oficina i em van dir avui hi ha roda de premsa, imprimeix els dossiers, porta-ho cap aquí i anem cap a l'hotel, que és on s'ha muntat, i estava amb uns artistes que no coneixia de res, però estava muntant la roda de premsa, amb els periodistes que em van veure arribar, que es pensaven que venia per la feina anterior perquè encara no sabien que havia entrat a l'altre, i d'un dia per l'altre, vale, ara sóc això. Qui era l'altre dia que sentia una entrevista? El Bob Pop, aquest col·laborador de l'Andreu Buenafuente, del programa Leitmotiv, que deia, basta ya de decir yo soy fontanero. No eres fontanero, haces de fontanero. Porque si no, luego vienen las frustraciones. Hay una crisis, te echan del trabajo, entonces ya no te puedes volver a dedicar a aquello y no tiene sentido tu vida. I això em va agradar molt, va connectar molt també amb aquesta manera que mira, la vida professional m'ha portat cap aquí, però no sóc una cosa, sinó estic fent coses, a l'igual totes relacionades amb el mateix amb el mateix món, però coses molt diferents. Faig de coses. Molt bé. Escolta una coseta. I aleshores, tenim tota aquesta nova aventura a l'empresa Focus, però també tenim la creació d'aquesta obra de teatre. Què cosa va abans? Quina cosa fas abans? Doncs, mentre estava a Focus, ja anàvem parlant que jo seguia amb les companyies, amb La Fresca, seguíem fent espectacles. Llavors vam muntar una altra companyia que era de comèdia de l'art. La comèdia de l'art és un tipus de teatre que, de fet, és el que dona l'origen al teatre contemporani, el que ara coneixem com a teatre. Era un teatre còmic que es feia amb màscares, va néixer a Itàlia i es feia als carrers. Llavors, és un tipus de teatre que és molt específic perquè inclou acrobàcia, música, sobretot molt d'humor i molta improvisació. I va néixer també d'unes formacions que vam fer amb aquesta altra companyia, que vam contractar a l'Eugènia González, que és professional de la comèdia de l'arte, la vam contractar perquè ens fes un curs, vam congeniar molt bé i vam decidir muntar una altra companyia només de comèdia de l'art, que també va funcionar moltíssim. Vam estar fent temporades a diversos teatres a Barcelona, festivals, i això anava en paral·lel. Llavors, això mentre estava a Focus. I amb l'Àlex Martínez, que era company meu de Teatre Barcelona, ja feia temps que dèiem, ostres, molaria fer alguna cosa junts, perquè ens ho passàvem molt bé treballant junts i reiem molt, i va sortir la premissa, Autónomos, el musical. I va ser com, uau, el títol ens funcionava. Vam decidir fer-nos una sessió de fotos per fer un cartell i vendre-ho als teatres. Dir, escolta, volem fer això. I el Teatre del Raval ens va respondre que sí, que vam buscar unes dates i vam muntar l'espectacle. Tot això no teníem ni el guió escrit. Teníem un nom, un cartell i l'Àlex i jo. I ja està, sabíem que més o menys el que volíem fer. I llavors ens vam posar a escriure, a composar les cançons, a escriure el guió, però estàvem venent entrades ja per l'espectacle i no el teníem ni tan sols acabat. I amb aquesta pressió ens vam posar a crear aquest musical que encara segueix en marxa. Això va ser just després de deixar Focus.
Quin èxit i quin orgull personal, no? Saber que has pogut crear la teva obra de teatre, que entenc que la vas crear fa algun any, perquè dius que continua, per tant, no? Ja fa algun temps que està fent. Va ser el 2017 que la vam estrenar. La qüestió és que hi va haver un moment en el que, bueno, amb tot això, mon pare es va posar malalt, un càncer, i a mi em va fer un tollat. Ens talla una miqueta. El teu pare va tenir malalt i et va fer una mica... Sí, va tenir un càncer de pulmó i tot això a mi em va provocar una mica un terrabastall intern, perquè estava treballant molt en aquell moment, estava fent el que m'agradava, però estava treballant molt i teníem una idea incipient amb la meva parella que era anar a fer la volta al món, marxar un any, a fer un... Sí, i un dia vam decidir posar una data. Vam dir, va, marxem tal dia. I llavors jo vaig avisar a la feina que jo em marxava perquè m'anava a fer la volta al món, a Focus. Els vaig dir que ho deixava perquè marxava de viatge un any. Amb la malaltia de mon pare es va allargar més del compte el temps, ell va acabar morint, però tot això em va fer prendre com molta consciència del temps, de no perdre el temps, de que si volia fer un projecte, si volia fer una cosa, doncs no pensar-m'ho dues vegades perquè a l'igual després ja no tens l'oportunitat, no? La vida va agafar a vegades dinàmiques i un ritme frenètic que no saps com mirar què ens ha passat aquests últims mesos, no? De cop, un dia estàvem tan tranquils i el dia següent tots confinats i ni tan sols ho havíem pogut preveure. Clar. Sí. I també, vull dir, al final també és prendre consciència del moment en el que estem, no? Potser tu en aquell moment vas sentir això, vas sentir que necessitaves parar una miqueta de la feina i fer un nou projecte, que era fer la volta al món. I també tenir això, tenir aquesta consciència de que no tota la vida al final són els estudis, són la feina, que també aprenem experiències vitals superimportants a través d'altres moments, com en aquest cas que expliques tu, del viatge, el superviatge. Sí, i de saber llegir el moment, que també va una mica relacionat amb el que dèiem abans, de dir, ostres, igual ara se'm planteja aquesta oportunitat i l'he de saber agafar. Perquè, també el que havia passat, amb mon pare malalt, amb una preocupació, jo no anava a marxar de viatge, evidentment, no anava a marxar de viatge. Però ja passat això, ens vam veure que encara érem joves, que no teníem cap altra responsabilitat, que a nivell de feina dius, si marxo ara un any tampoc passa res. O sigui, tornaré i tot seguirà igual, com efectivament després al tornar ho vam demostrar, que vam parar-ho tot i al tornar tot va seguir com si no haguéssim marxat, saps? No se't troba a faltar. Això és curiós de veure-ho. Com en el moment en el que no estàs, tot es recol·loca i segueix anant endavant. Digues. Et volíem preguntar, aquest viatge que fas, desapareixes un any? Un any, 13 mesos vam marxar. 13 mesos. Com prepares aquest viatge tan llarg i entenc també tan important, no? Perquè el món és molt gran. Ui! 13 mesos de temps, no? El món se'ns va fer molt gran, ple de matisos i alhora cada vegada s'anava reduint més perquè vas coneixent, vas fent tota la xarxa i vas entenent moltes coses, no? Com les cultures, com creixen, com estan. Llavors és com la quantitat de matisos fa que sigui immens i inabastable, però alhora se't faci molt petit i sentis com... Igual és molt hippie el que dic ara, però sentis com a germà el que està a l'altra punta del món perquè coneixes els seus costums, els seus hàbits, la seva manera de viure. I ara jo sento les notícies, sento alguna cosa que ha passat, jo què sé, a Guatemala, a Indonèsia, i sé qui són, com viuen, i m'afecta d'una manera molt directa. I m'has preguntat com ho vam muntar. T'he preguntat una mica com prepares, qui t'ajuda a fer-ho, si fas ús d'algun servei públic de la ciutat... Doncs vam fer... Sí, i tant. De fet, ens vam abonar, ens vam treure l'abonament a un punt d'informació jove, justament, el que hi ha allà a sota la Rambla del Raval. Quin és aquella del Paral·lel? El TIG Paral·lel, punt d'informació jove de Paral·lel. Doncs allà tenen una col·lecció de guies, de llibres, de revistes, de viatges
increïble i feien unes conferències i unes xerrades sobre viatges que ens hi vam apuntar. Hi havia una d'uns joves que havien fet una volta al món, justament, i ens vam decidir que anàvem allà a passar la tarda. Ens fèiem un cafè al bar del costat i passàvem la tarda llegint guies, informant-nos i aprenent coses. Simplement aprenent coses, perquè, clar, el món és tan gran que vam dir on volem anar? No ho sé, on ens interessi, on veiem alguna cosa que ens cridi l'atenció. I així vam començar. Vam fer una ruta més o menys planejada pels 13 mesos que després ens vam saltar per complet. Bueno, un clàssic, no? Perquè al final les aventures viatjant et duen a fer altres coses, no? Coneixes gent que et porta cap a un lloc, cap a un altre, no? I et deixes una mica també portar per la pròpia. Hi ha una xarxa de viatgers a xarxes socials també. Allà justament també van ser molt importants per nosaltres les xarxes perquè vam connectar amb molta gent que o havia fet la volta al món o l'estava fent en el moment, o estava fent altres viatges, llavors ens escrivíem, ens passàvem consells, fèiem molta comunitat. I va ser molt important per nosaltres també xarxes. Clar, nosaltres ara, des dels punts d'informació jove, aquest punt d'informació jove paral·lel amb aquesta viatgeteca, que era com l'anomenàvem aquesta biblioteca de viatges, ja no la tenim activa, val? Teniu a disposició igualment, per aquell que es vulgui informar, la biblioteca Jaume Fuster, que està a plaça Lesseps, que aquesta està especialitzada en temes de viatges. D'acord? Igualment, les xerrades que comentava l'Andreu, que va anar del jove que anava a fer la volta al món, són xerrades que s'organitzen des dels punts d'informació jove. Aleshores, tot aquell que estigui interessat pot reservar una assessoria i, a més, pot demanar directament al punt d'informació jove: ostres, m'agradaria rebre informació sobre aquest tema, no? On puc anar o, inclús, si vosaltres mateixos la podeu crear. Nosaltres sempre diem que des dels punts d'informació estem oberts i, com som un servei públic, doncs hem de donar el servei que els nostres joves vulguin. Aleshores, si detectem una necessitat, que a les Corts hi ha molta gent que vol viatjar, nosaltres, l'Aixa i jo, ens correm una xerrada, buscar persones, per exemple, un Andreu que ens expliqui la seva aventura de la volta al món, o buscar entitats que organitzen viatges, d'acord? Amb la qual cosa, que aquells que ens estigueu escoltant, que tingueu en compte les novetats del 2020 sobre aquest tema. Doncs sí. I, Andreu, ens expliques ara una miqueta més del teu viatge, com va ser, com te'l vas costejar, perquè imagino que tampoc deu ser fàcil, això. Doncs el viatge va ser 13 mesos, que jo crec que és del més intens i el més emocionant que m'ha passat a la vida, perquè, mira, de fet, ahir estava parlant amb uns amics que vam conèixer durant el viatge, justament. Vam estar viatjant 3 mesos junts, ens vam conèixer en una furgoneta, ens vam caure bé i vam seguir 3 mesos fent recorregut junts. I em puc recordar perfectament de què vaig dinar dies concrets, a on, i saps com què vaig fer, imagina lo intens que va ser. Van ser 13 mesos en els que vam anar des de Cuba fins a... O sigui, vam fer tot Centre i Sud-amèrica, vam anar cap a Àsia, vam fer tot el sud-est asiàtic en moto, durant 3 mesos en moto, vam fer després totes les illes d'Indonèsia, Filipines, Papua, i vam tornar cap a l'Iran, Turquia, i vam tornar cap a casa. El viatge van ser 13 mesos que es pot viatjar de moltes maneres. Hi ha molts pressupostos i cada viatger és un món i depèn de les inquietuds que tinguis tu. Nosaltres vam fer molts salts amb avió, llavors això va encarir una miqueta el preu, però ens vam gastar com uns 1.000 euros per cap al mes, una miqueta menys d'això, o sigui, uns 12.000 euros en total. I això va ser durant anys estalviant. O sigui, gairebé 3 anys vam estar, teníem una guardiola, un compte i cada mes dèiem, ostres, anem al cine? Bueno, va, millor ens posem una pel·li a casa i aquests 12 euros que ens haguéssim gastat al cine els passem en aquest compte. I anar amb aquesta mentalitat. Anàvem al súper i dèiem, hòstia, vaig a comprar aquesta ampolla de vi. Bueno, no la compro i aquests 4 euros els poso al compte. I teníem aquesta manera d'estalviar, anant apretant el cinturó una mica per poder estalviar aquests diners, perquè teníem l'objectiu molt clar de que volíem marxar i que volíem fer
volíem fer-ho com d'aquesta manera, no? Si ens venia de gust a visitar Papua, que sabíem que era una miqueta més car, però ens feia molta il·lusió perquè al igual, jo què sé, anar a l'altra punta del planeta, jo no sé si tindré més oportunitats de fer-ho, jo què sé, però ara que teníem aquest full en blanc i aquest camí per córrer, no? Doncs volíem aprofitar l'estona i fer-ho d'aquesta manera. I no sé, vam anar molt sobre la marxa amb el viatge. Sabíem que teníem un bitllet d'anada que començava per l'Havana, que saltàvem després a Mèxic i a partir d'aquí no teníem res més planejat. Anàvem cada dia construint la ruta del dia següent. Ens informàvem molt, llegíem molt i anàvem... Sí que teníem un punt, un nexe en comú, que és que intentàvem buscar projectes cooperatius i solidaris al voltant del planeta i sobretot si podien estar relacionats amb les arts escèniques, la música i això ens condicionava la ruta. Guai aquest últim apunt que fas, no? D'anar a veure com més projectes comunitaris i que tractin d'un tema que és el que a tu t'interessa, no? I veure una mica arreu del món com ho estan fent, no? Nosaltres, al punt d'informació jove, no tenim assessoria de turisme pròpiament dita, però sí que tenim el que hem comentat a l'inici, que és l'assessoria de mobilitat internacional. És a dir, per fer projectes a l'estranger, no tant pensat en viatjar, però sí pensat en poder fer un voluntariat, poder fer una estada a l'estranger relacionada amb alguna temàtica concreta que pugui interessar al jove, doncs sí que podeu fer la reserva a l'email que hem dit abans, pijlascors@bcn.cat, o bé a través de xarxes socials preguntar-nos i ja us demanem cita prèvia perquè, a poc a poc anirem tornant a la normalitat i amb cita prèvia comencem ja a fer cosetes. Oh, i tant. Hi ha projectes molt interessants que es poden fer i sobretot que la part econòmica no és un impediment perquè es pot viatjar amb pressupostos molt baixos i, per exemple, fent projectes més immersius, més que et pots viatjar amb plataformes com Couchsurfing, que és allotjar-te en el sofà de gent que deixa el seu sofà perquè t'hi quedis allà i pots quedar un temps llarg. Nosaltres vam arribar a estar setmanes a casa de gent que congeniaves molt i aprenies moltes coses de la cultura. Després pots estar a granges ajudant amb altres plataformes com el Woofing, no es diu? I llavors hi ha moltes maneres de viatjar que no toquen la butxaca i que et fan estar en un lloc com fixe i aprenent moltes coses d'aquell destí on has anat. Que no és tant turisme en si, que el turisme igual és més ràpid, no? Anar uns dies a veure moltes coses del país, sinó és més immersiu, a conèixer. Doncs ens diuen que hi ha una pregunta sobre el pressupost. Dèiem de fer-les al final, però com que estem amb aquest tema... Que guai! I a veure, ens pregunten, aviam que pugui llegir bé, més o menys quan us va costar fer una parada d'un any per fer la volta al món? Això ja ens ho ha respost, no? Més o menys els 1.000 euros. Serien uns 1.000 euros al mes, sí. I ens vam gastar una mica menys, nosaltres. Ens vam gastar una mica menys. O sigui, sí, entre 800 i 1.000 ens va costar. Sí. Diguéssim que vosaltres al final veu estalviar abans de marxar, no? A tope, sí. Nosaltres vam... Al cinema i fent la pel·li a casa i després, mentre viatjàveu, doncs imagino que si veu fer Woofing, no? Expliques una mica com funciona el Woofing per la gent que encara no ha escoltat mai aquest nom? Doncs és això, fer com intercanvi d'hores teves, hores de feina, a canvi d'allotjament i menjar. A l'igual pots estar, jo què sé, 4 o 5 hores en una granja recollint maduixes, per dir-ho d'alguna manera, i la resta del dia el tens lliure, però et donen un allotjament i et donen de menjar i així pots viatjar. Vam conèixer gent que viatjava amb pressupostos de 200 i 300 euros al mes i nosaltres, per exemple, va haver-hi un país, recordo on era, crec que a Myanmar, vam estar gairebé un mes i ens vam gastar com 150 euros per persona. O sigui que realment és els destins que esculls. A l'Argentina va ser molt car, però el sud-est asiàtic va ser més barat. O sigui, depèn de com tu combines. A l'Argentina em sembla que ens vam gastar com 2.000 euros. I després, en comparació, hi havia aquests 150 de Myanmar. Per tant, tu pots adaptar, pots viatjar en funció de la teva butxaca i sobretot això, amb els ritmes amb els que vulguis anar, determinen molt el pressupost.
Molt bé. Sí, al final també és una miqueta l'objectiu que tinguis, no? A l'hora de viatjar, de quina manera vols viatjar, però bueno, nosaltres sí que sempre animem moltíssim a viure aquesta experiència, no? Que al final també és com una font de coneixement. Uau, sí, és un màster de la vida. Sí. Nosaltres sempre animem moltíssim. Quan viatges, quan viatja també el teu cap, no només el teu cos, que ara també hi ha molta gent que viatja, no, he estat a Indonèsia, he estat a no sé on, he estat a no sé quantos, però han fet un viatge d'Instagram, no? De fer-se fotos i ja està. No, és quan hi ha un viatge que el teu cap viatja, aprens coses de la cultura d'allà, de les maneres de viure, dels costums, no? T'expandeixes i et creix un sentit viatjar, no només una cosa estètica, que també evidentment la té, però sobretot si has de fer una petjada ecològica tan bèstia com la d'agafar un avió, que almenys serveixi per alguna cosa, perquè si no queda't a les platges de Catalunya, que, mira, una de les conclusions també del viatge, que vivim potser en un dels llocs més bonics del planeta. Catalunya és increïble. Tenim tot a mitja hora, platja, muntanya, tot. És increïble. Vam arribar enamorats de Catalunya. Que guai, no? També poder valorar el que tens després d'haver vist, no? Anem a dir quasi tot, no? El que hi ha al planeta, perquè heu passat per tots els continents. Quasi, sí. Molt interessant. Escolta, se'ns menja una miqueta el temps i hauríem d'anar una mica tancant. L'Andreu ha fet un munt de coses, vale? No sé si us heu pogut quedar amb tota la informació, no? Però bueno, en el món del teatre ha treballat en molts aspectes, després ha aconseguit fer el seu somni, la volta al món, ha après en el camí des de totes les vessants. No sé, la gent diu que no es pot viure del teatre. Jo crec que aquí tenim un exemple bastant clar, no? A veure... Volem llançar, Andreu. Què li diries a un jove de 16 anys que vol dedicar-se al món de la interpretació, però que no té clar que pugui ser una opció clara com a professió, no? Que els seus pares potser li diuen, bueno, el teatre, a veure, això no et farà viure, no et donarà diners, no podràs. Què li diries al jove i anem a dir a la família? Missatge final. Quina responsabilitat de pregunta. A veure, jo només puc dir a partir de la meva experiència, a partir del que m'ha passat a mi. El que m'ha passat a mi és que, com era la meva passió, hi vaig anar de cap i he aconseguit viure del teatre i, per tant, jo animaria que si és la passió d'algú, que es formi, que treballi, sobretot que treballi, que munti companyies, que tiri endavant, que no esperi sentat ofertes laborals, perquè això no passa. O sigui, sí que el teatre té una cosa que és una carrera de fons, es diu molt això, no? Que no és immediat, la cosa aquesta de triomfar molt jove i començar a petar-ho molt fortament és una cosa com molt hollywoodiense i sí que hi ha gent que li passa, però la immensa majoria no. És una professió que té molts alts i baixos, per tant, has de tu mantenir com una tònica de sempre estar formant-te, sempre estar en actiu, sempre estar proposant coses i sobretot ser molt realista amb el sector, intentar conèixer molt el sector, com funciona, qui són les productores, què treballen, com es treballen, llegir molt i d'aquesta manera doncs entens les dinàmiques i és més fàcil poder treballar, saps? No està penjat de la figuera esperant que et truquin perquè això no passarà. Sent molt realista amb el que és la professió i no esperar miracles, perquè si no te la fots de morros directe. Però també anima molt, perquè és una professió que és molt bonica i que et dona molt, et permet conèixer moltes coses tant a nivell personal, emocional, com a nivell físic, manté molt sa en tots els aspectes. Que guai que transmetis això i que guai que haguem pogut fer una entrevista a una persona com l'Andreu, que és jove i ha aconseguit el seu objectiu, o el segueix aconseguint, no? Que els mites moltes vegades es trenquen i persones com l'Andreu són l'exemple i per això l'hem volgut portar avui aquí. Per tant, us animem a tots i totes les persones joves de perseguir les vostres passions. Jo d'aquesta entrevista em quedaré amb la paraula passió perquè és la que crec que és un reflexe més clar. No sé si vols afegir alguna cosa, Aixa. Sí, sobretot moltíssimes gràcies, Andreu, per aquesta estoneta que ens has explicat un munt de coses
I abans ens comentava l'Andreu, abans de l'entrevista, que si teniu alguna pregunta que hagi quedat en l'aire o el que sigui, teniu algun dubte sobre aquestes coses a les que es dedica ell, doncs que podeu deixar les preguntes al fil del Twitter i nosaltres us anirem responent quan puguem, ¿vale? O si em volen contactar per xarxes socials, jo ho he fet i ho segueixo fent. Quan tinc dubtes així, pregunto per xarxes, o sigui que si algú em vol enviar missatges per fer alguna pregunta o el que sigui, endavant. O sigui que ara també com han desconfinat, no? Ara deu estar tothom a la platja o fent coses, al igual això ho miren demà o demà passat i no estem en el directe. Per tant, endavant a fer les preguntes que es vulgui. Andreu, comparteix-nos el teu... Andreu Rami i una B al final, tant a Instagram com a Twitter. I una B de Barcelona? Sí, exacte. Em dic Bastante, de segon cognom, que també ha marcat molt la meva vida. Ni mucho ni poco. Saps? Sempre bastante de todo i ir haciendo bastantes coses. Perfecte. De totes maneres, també, bueno, a l'Instagram ja deixarem alguna coseta així al nostre, el del Pic Les Corts, que ha dit abans la Iris, perquè tingueu el contacte de l'Andreu i tal. I sobretot això, no? Que si teniu qualsevol dubte o qualsevol cosa, ara al final també deixarem les dades dels punts d'informació juvenil i que ens podeu contactar, tant sigui per demanar cita prèvia, estem en aquests moments de decisions, aquestes coses que hem anat parlant avui i no sabem ben bé cap on tirar, doncs ens escriviu, ens truqueu, ens demaneu cita, el que calgui i que seguim aquí, ens anem desconfinant això a poc a poc. Alguns dies ja estarem als punts d'informació, però sobretot continuem de manera telemàtica. I res, doncs jo crec que fins aquí ens ha agradat moltíssim parlar amb tu, Andreu, que ens expliquis tantes coses i gràcies també a la gent que ens ha estat escoltant o que ens escoltarà properament. I qualsevol coseta ja sabeu, seguim aquí. Doncs moltes gràcies per aquesta xerrada, que ha sigut molt guai. Jo crec que ho hagués agraït molt també quan era més jove, veure models i sobretot això, poder resoldre dubtes perquè de vegades fins que no t'expliquen una cosa no saps que existeix. Com jo el disseny gràfic no vaig descobrir fins que algú em va dir escolta, que això és una professió, no? Doncs és molt guai que estigueu amb aquesta iniciativa, que segur que ajuda moltíssima gent. Que bien. Pues moltes gràcies a tothom. Bon estiu! Bon estiu! Adéu. Adéu.